Benvinguts al Minut de la Terra. La idea que els continents van voltant a la deriva, ajuntant-se i separant-se, té almenys 200 anys, però la majoria de geòlegs no hi van creure fins als anys 60, quan es va evidenciar que la crosta terrestre està trencada en fragments i que aquests fragments, les plaques tectòniques, es mouen. I avui en dia registrem aquest moviment amb precisió de mil·límetres des de l'espai. L'explicació simplificada de per què es mouen les plaques tectòniques és que són portades per corrents en el mantell superior, la capa de roca que flueix lentament just per sota de la crosta terrestre. Els corrents convergents impulsen les plaques entre elles i els divergents les separen. Això és bastant cert. La roca calenta del mantell puja des del nucli i es mou sota la crosta fins que es refreda i s'enfonsa de nou. Però les plaques no només cavalquen aquestes corrents com maletes en una cinta transportadora. No podria ser, perquè algunes de les plaques es mouen més de pressa que els corrents de sota seu. Per exemple, la placa de Nazca, un tros de costa oceànica fora de les costes oest de Sud-amèrica, està navegant cap a l'est a uns 10 centímetres per any, mentre que el mantell de sota es mou només a 5. Ni les plaques tectòniques ni l'equipatge poden moure's més de pressa que la cinta per la qual viatgen, a no ser, esclar, que algú les ajudi. I resulta que algunes de les plaques de la Terra s'estan estirant a elles mateixes. Quan dues plaques xoquen, oceànica o continental, la més fina de les dues es doblega i llisca per sota l'altra, i a mesura que l'extrem s'enfonsa, estira la resta de la placa, com faria una cadena penjant a la cantonada d'una taula. Quan més gran és la part enfonsada de la placa, més fort estira i més ràpid es mou la placa restant darrere seu. Pots trobar on està passant això mirant a Google Earth. Les profundes i estretes escletxes oceàniques, visibles fora de les costes d'alguns continents, marquen les plaques formades quan la crosta oceànica s'enfonsa, doblegant el marge del seu veí en el procés. A més, aquests trossos de fons marí també ajuden a impulsar la convecció en el mantell. Les parts enfonsades bloquegen la roca que flueix lateralment, forçant-la a girar cap avall i enfonsar-se. I quan són massa pesades i es trenquen, enfonsant-se lentament cap al nucli, creen una força de succió que també estira. Així, de certa manera, la crosta del fons marí és realment més com una part de la cinta transportadora mateixa que no pas algo sobre seu. Això serien els continents preparats per anar de viatge. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.